A quins riscos us enfrontàveu a cada etapa de, del camí? Riscos a etapa. Maria, la primera. Digues. Al principi hi havia un risc força clar, però n'hi havia dos claríssims. Deshidratació, sí. Primer risc. Els primers dies de fet, abans de començar a caminar, el primer dia vam trobar la notícia d'un home que havia mort segurament per un atac de cor que es podria haver donat segurament per deshidratació. Per tant, primer risc, portar sempre prou aigua i prou i protegir-nos del sol. Recordo que hi ha un sol espectacular. Sí, i segon risc, les serps de cascabell. Sí, això era un perill. És forrible. Era un perill. Quan sí. Vas vam fer un salt... bueno, tu que... Al mig del camí no ho havíem vist i de sobte sentíem el cascabell al costat del teu. I havia, fotíem un salt de... Sí, però a veure... El vau sentir tot. Sí, sí, les vam veure, sí. O sigui, però la veritat és que mai vam estar realment en risc, perquè ja t'avisen, bueno, amb molta antelació. A Hackertown, sí. Bueno, és veritat, va haver-hi potser dos incidents, però potser en vam veure 20, sí. I de situacions perilloses només se'n van donar dues. I és mortal. Si no sí, t'agafen no... a temps, sí. Sí, són 4 o 5 hores, no? Sí, a veure, la cosa és que en principi... Esclar, no, és un dia, no sé. No t'ha de passar res si, si tot va bé. Ara, clar, a tot pensar que estem en un lloc que normalment no hi ha cobertura, i llavors això clar. Ho dificulta una mica. Però és veritat que sempre passa gent... Sí. En principi no passa res, ningú s'ha mort a la PCT, a la Pacific Terrestrial, de que l'hagi picat una set, vull dir que no passa res. Però te'n vas a l'hospital i segurament abandones, això segur. Sí. Sí, llavors a les sierres, bueno, la dificultat i el perill és la neu, una mica. Bueno, i l'aïllament, també. L'aïllament i la neu, sí, i les tempestes. Per sort nosaltres no en vam tenir cap, però si t'agafa una tempesta a l'alta muntanya, doncs, bueno, doncs, pateixes una mica. O sigui, si estàs en un lloc, no tens cobertura, no pots avisar l'helicòpter i et trenques una cama, estàs igual a 80 km del primer lloc on pots demanar ajuda, on pot haver-hi una carretera. Vull dir que també és... A mi em feia molt respecte això, realment, que estaves... O sigui, hi havia molta muntanya per tot arreu. Que realment la ruta està força transcorreguda, o sigui, sí. si et quedes quiet, al cap d'una hora o dues com a molt passarà algú. O sigui, no estàs absolutament aïllat. Et quedes aïllat si t'agafa mal temps i aleshores tothom s'atura. El tema dels ossos. Que no té per què passar res, però realment has de tenir en compte certes coses. Per exemple, hi ha molts parcs nacionals, a la major part de les sierres, per exemple, en el cas d'anar amb una mena com de llauna enorme, on poses el menjar dins. Un contenidor. I això el que fa és tapar les olors, diguéssim, que els ossos no olorin, i que si oloren i venen, no puguin aconseguir menjar. Llavors, què fèiem? Cada nit omplíem totes les llaunes aquestes plenes de menjar i les deixàvem lluny de la tenda, o relativament lluny de la tenda. Hi ha tot un protocol que en principi s'ha de seguir perquè els ossos no... per no tenir encontres amb els ossos, que pot acabar sent perillós. I tot això, com veu aprendre-ho? És a dir, com us veu documentar abans del viatge? Bueno, diverses coses. Primer, hi ha una associació que s'encarrega de la ruta, que és la Pacific Crest Trail Association, que té una web on... Totes aquestes coses estan molt ben explicades, tots els perills, totes les coses que has de tenir en compte, i a més, quan vam arribar a San Diego, que la ruta comença allà al costat, doncs ens va acollir, a nosaltres i a molts hikers més, ens van acollir una parella de, bueno, de jubilats, que són molt, estan molt implicats amb la ruta i fins i tot van formar part d'aquesta associació, i bàsicament cada temporada acullen a molta gent a casa seva, sí. I aleshores t'expliquen com va una mica la cosa, et donen consells... Sí, per exemple, amb el tema de l'aigua, amb el tema dels ossos... Cada 4 o 5 dies passàvem per un poble, llavors teníem connexió, parlàvem amb la gent d'aquí, compràvem menjar, clar, perquè... A veure, també et diré que a tot li diem poble, vull dir que poble és una marxinera. Sí, pobles potser hem d'anar a 4. Hi ha dues maneres de mirar-s'ho. Sí. Hi ha el que s'havia de portar i llavors hi ha el que portava, vale? El que s'havia de portar, diguéssim, que és el sac, la marfa... La tenda. Una muda, la tenda, i fogonet si vols cuinar, perquè no tothom cuina, però si vols cuinar fogonet i foc. Llavors què portaves tu? I ja està, no? Ok. Sí. Llavors, si ets una mica primo com nosaltres, diguéssim, si ets una mica així amb sadomasoquista, llavors portes també 4 o 5 llibres, una llibreta per apuntar tot el que va passant, unes aquarel·les per dibuixar, paquets de llapis...
Sí. És que ens pensàvem que tindríem molt de temps lliure, però a la que arribàvem al campament, l'únic que volíem fer era dormir. Sí. Sí, tot això al final ens ho vam acabar enviant a nosaltres mateixos, però com més endavant a la ruta. Algun tipus de rutina tindríeu? Ui, sí, 100%. Fos, super, clar, super, super establert. Si sí, no, no hauria sigut acabat. Era molt fàcil. Ens llevàvem a les... quan podíem a les 5? 5 era fals, al final a les 6. Llavors, a les 6 començàvem a caminar. Sí, sí. I de 6 fins a les 1, a les 2 caminàvem, a les 2 dinàvem, fèiem una pausa d'una hora, i després de 3 fins a les 6, a les 7, seguim caminant. Sí. És... I fins a les 8 també molts dies. Vull dir que eren moltes hores. Sí, i després cuinàvem, i, o sigui, a les 10, com a tardíssim estàvem dormint. Molta, com a tardíssim, sí, sí. O sigui, jo, de fet, sí, sí. Les estrelles jo les vaig veure dos dies, però perquè, no perquè no volgués, perquè tenia moltes ganes de veure les estrelles del desert, sí. Però és que estàvem tan cansats que bona sort esperar-se sí, 3 sí. Hores perquè es faci de nit, o sigui, sí, sí. No. Jo me'n recordo a les sierres sí que alguna nit havia sortit, però uf, ara a les sierres els matins eren molt, molt durs. Sí. Perquè, o sigui, estava en 5, és que... Obries la cremallera... Tota la tenda congelada de la condensació que s'havia congelat per dins era com... A més, clar, o sigui, la cosa és, l'estratègia de la gent que ho fa bé a les sierres és començar el més amunt possible, però sense arribar a la neu. O sigui, just quan comença a haver-hi neu, plantes la tenda allà, t'aixiques super d'hora. A les 3 del matí. Sí, si la neu està congelada és fantàstic, perquè llavors pots caminar bé. O sigui, va ser arribar a un lloc que era al mig del no-res, del desert, que no hi havia res, i llavors era el no-res... I una barrera que s'anava fins a tot arreu, o sigui, que no veies on s'acabava. Això la frontera amb Mèxic. Sí, sí. Sí. Home, Canadà, òbviament, no hi havia res. Era un cartell. I sí que és veritat que al sud de Califòrnia hi havia moltes proves militars. O sigui, vam veure molts caces, molts avions, molts helicòpters, a saco. O sigui, però molts, o sigui, eren molt flipats. Eren molt pesats. O sigui, comparat amb el que estem... O sigui, però igual un cop al dia et tocava. Eren molt pesats, molt pesats. Ja et tocava l'helicòpter que passava per sobre. Primer es fan molt de soroll aquests avions ultrasònics. Mira, de fet vam tenir una experiència amb una parella també de jubilats que ens van acollir al final del desert, que eren el Willy i la Mary, i ells dos ens van acollir, tot i que realment ells vivien... O sigui, els hi costava arribar a final de mes, no? I en el seu cas era perquè la dona era diabètica, era una malaltia crònica, i als Estats Units, si tens una malaltia crònica, estàs condemnat, bàsicament. Sí. Encara que tinguis un sou molt alt, o sigui, el que et costa anar a l'hospital i que et facin proves, operacions, si tens un càncer, o sigui, estàs acabat. I als supermercats, realment, era difícil veure fruita fresca, era difícil veure... menjar saludable, o sigui, realment era molt més dels llocs pobres, sobretot tenir marc, supers amb quatre coses segurament a poc saludables, no? I llavors, potser no és del tot directament relacionat, però sí que vam tenir la sensació nosaltres tres que vam estar amb una família que eren gent molt culta, però que el fet d'haver-se posat malalt, d'haver tingut diabetis segurament, doncs havien empobrit moltíssim a la parella perquè realment no us ho podien pagar. I després un altre tema és que persones de color no vam veure. No vam veure ni un. Vam veure un noi de color. Vosaltres, jo no. Era a les sierres. Ah, clar, tu et vas apartar un moment, no, però no. Encara estàvem junts. Sí. O sigui, vam veure una persona de color en tota la ruta. Ah, no, sí, sí, sí. O sigui, potser vam veure un parell o tres de sud-americans, però persones afroamericanes estatunidenques no vam veure. I aquí ens van dir diferents coses. Per una banda, és un tema cultural que allà... Ai, em sento... O sigui, que allà... sí, això, el fet d'anar a la muntanya, el fet de fer rutes, és una cosa així una mica privilegiada, no? I ho associen molt a la cultura dels blancs, és a dir, és una cosa que la comunitat negra, doncs, no ho fan, les famílies. De fet, quan anàvem a parcs nacionals i així, a llocs més turistes, si de cas hi havia sud-americans que estaven vivint als Estats Units, hi havia persones d'origen asiàtic estatunidenques, però no hi havia... famílies afroamericanes. Bueno, també ens van parlar bastant de tots els moviments socials que ara mateix tenen allà, ens van parlar de les manifestacions dels estudiants, ens van parlar de com estan lluitant per tots els drets LGTBQI... També estaven ficats en el tema de les armes. Hi havia molt debat. Aquí sí que hi havia una mica de polarització, eh? Sí, perquè fins i tot dins de l'esquerra... Sí. Bueno, dins d'esquerra. És que bueno, sí, o dels que són... Dels sí. Exacte. Doncs... Tampoc estan... No. Tampoc volen prohibir totes les armes, no? Volen com controlar una mica... Jo el que crec és que a mi he trencat alguns esquemes. És a dir, jo tenia molt erròniament entès que els Estats Units era més homogènic del que crec que és, no? O sigui, jo m'he trobat amb una realitat dels Estats Units bastant més progressista del que jo hagués pensat.
bastant diferent als tres estats, potser fins i tot diria, és a dir, Califòrnia molt més obert en aquest sentit. I llavors crec que he canviat una mica la percepció i ara bueno, veig més Estats Units com una Europa americana, diguéssim, és a dir, que amb moltes diferències en, les diferents, en els diferents estats. No? Llavors, també ajuda això a obrir i a no posar-ho tot en un mateix en sac. No? Estats Units com a un mateix sac, sinó que realment hi ha molta gent ficada allà i molt diferent. Sí, són molt individualistes. La cultura és individualista. Aleshores, són molt liberals, però perquè volen protegir els seus drets com a persona individual, saps? I aleshores, a vegades, les coses més comunitàries les arraconen una mica. I tot i que ara hi ha manifestacions i és com que s'està coent un moviment social molt interessant, això encara no ha transcendit i encara són, tot i que siguin manifestacions massives, són en nuclis urbans, privilegiats, saps? Que no s'ha acabat d'escampar per la resta dels estats. Jo també crec que hem de tenir en compte que jo crec que Catalunya és un lloc on estem en algunes coses molt més avançats que altres llocs en drets socials. És a dir, als Estats Units, fins fa 10 anys hi havia estats on el matrimoni homosexual no era legal. Clar, als Estats Units estan parlant ara de començar a... Fa uns anys van començar a parlar, a tirar endavant una possible sanitat pública. És a dir, que el debat és molt diferent el que pugui haver-hi allà del que hi ha aquí, jo crec. Llavors això també s'ha de jutjar amb una mica de com ponderant-ho, no? No pots esperar als Estats Units que comencin a fomentar espais de col·lectius i cooperatius amb, jo què sé, amb base social a diferents llocs si no tenen només bàsic, que és la sanitat pública o una educació pública. Llavors el debat està per mi encara molt enrere.